disposició el president de la Borsa, en Joan Hortalà, però està reunit al Banc d'Espanya i ens ha dit que si podia, que arribaria a darrera hora, però que en principi, evidentment, excusava la seva presència. No obstant, agraïm a la Borsa i al mateix Joan Hortalà que ens hagi fet una vegada més aquest local per poder fer una de les nostres presentacions dels nostres estudis. Bé, pels que no ens coneixeu, nosaltres som el Cercle Català de Negocis, una associació empresarial de petit i mitjà empresari, bàsicament, però també de directius, de professionals, d'autònoms, és a dir, de gent que està relacionada amb el món econòmic i empresarial d'aquest país i que tots nosaltres tenim una cosa en comú, bàsicament una sola cosa en comú, i és que entenem que només amb un estat propi Catalunya serà viable econòmicament. I per tant, que d'aquesta manera podrem assegurar el futur de les nostres empreses i també dels treballs dels nostres fills. Dit això, jo soc Joan Canadell, el secretari general, membre fundador, fa 3 anys que vam començar, i bé, dir-los que la nostra associació, bàsicament durant aquests 3 anys, ha fet una feina bastant important d'explicar el nostre argumentari, de portar-lo als pobles de Catalunya. Hem fet gairebé 400 presentacions ja arreu de tot el territori, però en paral·lel hem obert ja de fa un temps una segona línia de treball molt interessant, molt important, que és la de fer nous estudis, nous plantejaments i sobretot, casos com el d'avui, començar a imaginar quina serà la Catalunya integrada a Europa i per tant començar a pensar quins són els mecanismes que hem de construir per gestionar aquesta nova Catalunya que nosaltres personalment ens imaginem i ens la imaginem més d'hora del que alguns voldrien. En aquest context, pensem que el paper de la Borsa de Barcelona és molt important pel futur estat de Catalunya. Per tant, pensem que és quelcom que cal potenciar, que cal començar a preparar ja des d'avui per donar-li molta més significació, molta més importància en el nostre país. Bé, com estructurarem aquesta presentació? Bàsicament en aquests 4 apartats o 4 punts. Primer parlarem, d'alguna manera introduirem el perfil del sector empresarial català. Dibuixarem una mica en 4 dades com és el nostre sector, quines són les característiques bàsiques. Parlarem de l'estructura de la Borsa de Barcelona i veurem com està bastant relacionat, sobretot si la comparem amb la Borsa de Madrid. Veurem quina ha estat l'evolució de les cotitzades catalanes en els darrers anys i la compararem també amb altres indicadors com els de la Borsa de Madrid, de Nova York. I finalment parlarem d'aquest apartat tan important pels que estem al front d'una empresa, que tots els que sou empresaris ho coneixeu molt bé, i és aquesta gran dificultat, per no dir pràcticament impossibilitat, de trobar finançament avui per avui pels nous projectes, fins i tot per renovar pòlisses o fins i tot per negociar cartes de crèdit. Avui per avui és francament difícil trobar finançament per tirar endavant les empreses. Per tant, parlarem del finançament de les empreses, d'aquesta eina que és la Borsa com a eina per ajudar a finançar les empreses, i farem un paral·lelisme també amb el problema de finançament de l'administració, que tant també està de moda i justament avui sembla ser que s'han produït noves notícies en aquest sentit. Bé, primer apartat, quina és l'estructura del sector empresarial català? Primer, el nostre sector empresarial es distingeix bàsicament perquè és un sector, és una distribució de petita i mitjana empresa, és a dir, pràcticament el 95% de les empreses d'aquest país són microempreses, és a dir, menys de 10 treballadors, 94,1% de les empreses. Tan sols un 5% és en el segment entre 10 i 50 treballadors i, bàsicament, un 1% per empreses mitjanes i grans, que també en tenim, però evidentment en nombre són molt bones. Quina és una conclusió important entre el nostre sector? És que som líders encara avui, sempre s'ha dit que som la locomotora d'Espanya, de l'estat espanyol, doncs encara avui ho som. En tots els sectors empresarials, industrials, manufacturers, Catalunya avui és líder. Per exemple, la indústria textil, nosaltres tenim el 34% de les empreses, mentre que el segon que competeix seria València amb un 22%. En confecció i pelleteria tenim el 30%, el segon que seria Madrid amb un 15%. Químic i farmacèutic, un sector molt important a casa nostra, tenim el 28%, en aquest cas València i Madrid 13-14%. El sector metal·lúrgic, el 21% contra el 14% de Madrid, maquinària de diversos tipus, lògicament i sectors, el 28% contra el 13% de València, material elèctric el 28% contra el 13% a Madrid, electrònica el 31% contra el 25% a Madrid, aquí ja estem més igualats, amb vehicles de motor el 34% contra el 13% a Madrid i el sector fins i tot on tenim més pes és en el de motos i bicicletes, estem parlant de l'any 2008, abans de les deslocalitzacions d'algunes d'aquestes empreses, teníem el 53% de les empreses del sector. Bé, no obstant, el que ens trobem és que
en aquests darrers 10 anys estem perdent pes. El nostre sector, tot i que segueix sent líder, hem vist les dades del 2008, en l'any 99 encara eren més importants. Així tenim que la indústria textil teníem el 44% de les empreses i ara tenim el 34%, hem deixat 10 punts. En confecció i pelleteria tenim el 33%, hem perdut 3 punts, en el químic i farmacèutic n'hem perdut 2 i en la metal·lúrgia n'hem perdut 3. Tanmateix, en maquinària n'hem perdut 5, en material elèctric n'hem perdut 4, en electrònica 6 i en vehicles a motor n'hem perdut 2. És a dir, que tot i que som la locomotora de l'estat espanyol, el nostre pes en general ha caigut del 24 al 20%. De fet, han desaparegut en aquesta dècada 9.100 empreses industrials a Catalunya, sigui per tancament, sigui per deslocalització, que després en parlarem, i en canvi, per exemple, la Comunitat de Madrid ha vist créixer el seu sector industrial amb un 3%, s'han creat més de 650 empreses en el mateix període. Per tant, ja es veu que hi ha un trasvasament d'empreses d'un lloc a un altre o una pèrdua de protagonisme del nostre sector empresarial envers el de Madrid i després també veurem una mica el per què això passa. En deslocalitzacions, que fa pocs anys se'n parlava molt, però bé, això és un compte que no para, aquí he posat 4 exemples. Hem perdut, per exemple, grans empreses com la Merck Serono, que va traslladar el seu laboratori d'investigació de Mollet a Alemanya per motius bàsicament tecnològics, és a dir, van trobar un millor acolliment a tornar a Alemanya que no pas pels motius que sigui, però a nivell tecnològic van preferir traslladar-se allà. A nivell polític tenim que la mateixa Merck Serono va traslladar la seu, que estava també aquí a Barcelona, la va traslladar a Madrid. Lògicament, allà té els ministeris, per tot el tema d'aprovació de medicaments, etc., doncs és molt més interessant tindre la seu a Madrid. A BASF, doncs també el mateix. En aquest cas, per temes logístics, és a dir, els hi va sortir més a comptes fer un centre logístic important a Madrid, que amb totes les infraestructures que van arreu d'Espanya en menys de 24 hores, doncs això també va ser un motiu per localitzar-se allà. I el Deutsche Bank, darrerament també l'any passat, que ha traslladat la seu social a Madrid, perquè també a Madrid és on hi ha el gran pes de la manca de l'estat espanyol. Bé, això, tot i el que hem vist allà abans era més aviat de petita i mitjana empresa, veiem que també en grans empreses estem perdent potencial cap a altres llocs d'Espanya o inclús Europa. Bé, un altre tema que és interessant quan analitzem els sectors empresarials de Catalunya i el comparem amb Madrid és què passa amb els sectors que en diem regulats, que no són sectors completament lliures. Per exemple, correus i comunicacions, en aquest cas és completament al revés. És a dir, el pes important el tenim a Madrid, en canvi a Catalunya 27 contra un 18. Amb intermediació financera també un 42 contra un 19, en activitats cinematogràfiques un 37 contra un 21 i en transport aeri regular un 45 contra un 25. És a dir, allà on no hi ha plena llibertat de mercat, nosaltres no tenim el pes més important, o allà on, pel que sigui, doncs, per exemple, al cas financer, doncs, hi ha una concentració de poder a la capital. Bé, tot això no deixa de ser un reflex del que està passant a casa nostra, i del que està passant a l'estat espanyol. És a dir, tenim dos models d'empreses o de sectors empresarials totalment diferents entre el que és Catalunya i el que és la resta d'Espanya, sobretot amb el Gran Madrid. Aquestes dues realitats voldran dir que necessitem, o ho hem de tenir, i de fet veurem, dues borses diferents. I també veurem que ens caldran dos estats diferents. Per què? Doncs perquè, en definitiva, si tens un sol estat i aquest estat està situat a la capital Madrid i els dirigents d'aquest estat potencien un model d'estat, que és el de la gran banca, bàsicament, el de les grans empreses de serveis que donen serveis a Llatinoamèrica, o els que volen ser la Florida d'Europa, potenciant la construcció com es va fer en els darrers anys, tot i que això els hi ha fallat, no té res a veure amb l'enfocament que nosaltres tenim i hem de potenciar a Catalunya, que és poder ser la porta logística d'Àsia, amb transformació de qualitat en tota aquesta amalgama d'indústria que tenim, ser líders com som ja avui i continuar-ho sent en sectors molt importants com la biomedicina, la farmàcia i el sector agroalimentari, ser la fàbrica de petits béns de qualitat per tot el món, que això ho podem ser perquè tenim realment un know-how important en molts sectors, no hi ha gaires clústers empresarials industrials al món que tinguin tant de diversitat de sector productiu com tenim a casa nostra. Per tant, aquest és un valor molt important. I a més tenim, liderem el turisme, sobretot el cultural,
de valor afegit d'Europa, sobretot amb la marca Barcelona, que és del més important. Per tant, tenim dues realitats de país, dues borses, com veurem ara, completament diferents i, evidentment, sota el nostre punt de vista, això vol dir que necessitem dos estats completament diferents, cadascú que potenciï el seu model. En l'economia del segle XXI, en l'economia global, que cada cop és més internacional, més oberta, cal que un estat potenciï allò que és el sector empresarial que té dintre de casa. Bé, passem a aquest segon apartat, que és, anem a veure aquesta borsa de Barcelona, si encaixa en aquest model que hem dibuixat d'estructura empresarial del sector empresarial. Primer de tot, comparem a nivell d'importància, de magnitud general, de què representem nosaltres a l'estat espanyol. Catalunya, amb dues dades bàsiques, té el 16% de la població de l'estat espanyol i tenim el 20%, o generem el 20% del PIB de l'estat espanyol, dades del 2010. Bé, doncs la borsa, tot i que evidentment això està d'alguna manera esbiaixat perquè no hi ha una borsa a cada província de l'estat espanyol, perquè n'hi ha 4, Madrid, Barcelona, Bilbao i València, per tant això està una mica esbiaixat, però bé, tenim un pes superior al PIB, tenim un 28% del pes del volum de negociació de les borses de l'estat espanyol, mentre que el nostre PIB era el 20% i la població el 16%. Interessant de veure també que venim de nivells bastant inferiors, estàvem entre el 10 i el 15 i hem passat el 25-30% a la darrera dècada. És a dir, que sembla que la borsa de Barcelona doncs bé, ha fet un pas endavant, té un cert protagonisme, el que nosaltres pensem és que en pot tenir o n'ha de tenir molt més. Tant és així que, per exemple, en les xifres del darrer any, la borsa de Barcelona ha crescut un 25% en volum de negociació. Evidentment, això, volum de negociació vol dir liquiditat i és un valor molt important pels inversors, que hi hagi moviment a la borsa. Per tant, que anem creixent és molt i molt important per ser un atractiu perquè les empreses cotitzin a la nostra borsa. Bé, aquí volem fer referència a un tema que potser molts de vostès no coneixen i és que, igual que parlem sempre de l'IBEX, de l'IBEX 35, que és l'indicador que recull les 35 empreses més importants que cotitzen a la borsa de Madrid, a casa nostra, a Catalunya, a Barcelona, tenim l'índex K, que és l'índex que agrupa les 15 empreses de major cotització, volum de cotització, a la borsa de Barcelona. I són empreses prou importants, i a més, bastant diversificades, com veurem també després. Tenim Abertis, amb autopistes, Gas Natural, Fenosa, energètiques, CaixaBank, l'antiga Caixa i el Banc Sabadell, en tema bancari, Grifols i Almirall, en tema farmacèutic, Fomento de Construcciones y Contratas en construccions, Catalana Occidente en tema assegurances, l'ADAM, que tothom la coneix, la Seda de Barcelona a nivell químic, Vueling, Fersa en energies renovables, Miquel i Costas Papelera, Colonial d'inversions i Fluidra a nivell de tractament d'aigua. Bé, tenim una borsa bastant diversificada i tenim 15 valors que, com veurem, són prou importants i els seus resultats, com veurem en el tercer apartat, són molt importants, molt interessants. Bé, però la borsa de Barcelona no només cotitza en aquestes 15 empreses, evidentment en cotitzen moltes més, que no estan en aquest indicador, en l'índex CAC, però que també són importants, com Siemens Molins, com Endesa, com Invercial. Per què diem això de l'índex CAC? Perquè probablement el que hauríem de fer, començar a fer tots plegats, és començar a fer públic aquest índex i a sentir-ne parlar contínuament. Igual que sentim parlar de l'IBEX, hauríem de començar a sentir parlar de l'índex CAC, perquè és la manera que la gent s'hi fixi que existeix aquest indicador i, per tant, que tingui un atractiu per invertir. Després veurem que el seu comportament és prou interessant. Però bé, existeix aquest índex CAC, a part de l'índex CAC hi ha moltes altres empreses que cotitzen a la borsa de Barcelona i, molt important, i sobretot per la petita i mitjana empresa, hi ha un mercat alternatiu borsari. Què és això? Doncs és una figura que està pensada bàsicament per la petita i mitjana empresa que vol buscar finançament i que vol sortir a borsa. Per tant, aquí tenim tres exemples de tres empreses d'un tamany mitjanet, una del sector biotecnològic, com AB Biòtics, Eurozona Telecom, de telecomunicacions, i Grinyo, el sector d'energies alternatives. Bé, són tres empreses que han buscat finançament a la borsa de Barcelona dintre del mercat alternatiu borsari. Això creiem que és molt important, que tots els empresaris ho coneguem i mirem si nosaltres podem utilitzar-lo per aconseguir finançament per les nostres empreses.
Bé, doncs l'estructura de la borsa de Barcelona i comparada amb Madrid, veiem aquí que segueix una mica el primer que els he explicat en el primer apartat. És a dir, que en el sector productiu i de béns de consum, pràcticament l'IndexCAC recull un 48, un 50% del volum de cotització. En canvi, si comparem amb Madrid, la part del sector productiu només recull un 19%. És a dir, que és una borsa que en tot cas té altres tipus de cotitzacions de volum important, però no el productiu. El productiu és molt més important en l'IndexCAC que no pas en l'índex. Això voldria dir també, segurament, que és una borsa, la nostra, menys especulativa, és a dir, hi ha darrere una economia més real que no pas a la de l'IBEX 35. En tema energètic i de telecomunicacions, que són dos temes, diguem, estratègics a nivell d'estat, ja es veu què passa, quan nosaltres no tenim un estat, això és més petit. Nosaltres només tenim un 16% i en canvi a Madrid hi ha un 46%. I després, en serveis financers immobiliaris, doncs pràcticament aquí tenim un empat. Però fixeu-vos que no tenim res en aquest sector de tecnologia i servei, de telecomunicacions, i tenim força menys d'energia, però en canvi tenim molt més en sector productiu. Per tant, la nostra borsa representa força bé el nostre teixit empresarial, igual que la de Madrid, lògicament, representa també força bé el seu teixit empresarial. Però ja es veu que són dues borses diferents, dues realitats diferents, com dèiem abans, i per tant, des del nostre punt de vista, també dos estats diferents. L'altre tema que ens sembla interessant d'explicar és quin és el pes que representen aquelles empreses que provenen d'antics monopolis i que s'han estatalitzat en el seu moment i, per tant, entre cometes, són empreses que són una mica, en el seu moment estan a la borsa, però són una mica artificials, van patir un procés d'estatalització. Clar, en el cas nostre, com que també l'Estat està a Madrid, doncs aquí és on hi ha un pes més significatiu, el 46%, en canvi a Catalunya només representa el 16%. Però en canvi tenim moltes més empreses que s'han tingut que guanyar el seu prestigi i el seu creixement a base d'anar fent feina. Que són també dues realitats diferents també en això. És a dir, que la borsa de Madrid és una borsa procedent en la meitat dels seus valors d'antics monopolis. Bé, i ara anem a veure una mica el moll de l'os del que els volíem explicar a nivell de cotitzacions. Parlem molt de l'IBEX, parlem molt del Dow Jones, no parlem de l'IndexCAC, però, sorpresa, l'IndexCAC ha tingut una evolució en la fase de creixement de la borsa dels darrers anys, del 2007 abans de la crisi, molt més positiu que no pas l'IBEX o el Dow Jones. Tant és així que, mentre que respecte al mateix valor del 2001, el valor 100 al 2001, hem crescut un 167%, l'IBEX només ha crescut un 63% i el Dow Jones un 24%. Per tant, ens sembla fins i tot estrany que no se'n parli gaire de l'IndexCAC quan realment és les empreses que cotitzen a l'IndexCAC, que ja les hem vist abans, són aquelles 15 empreses que us he dit, empreses amb seu a Barcelona, bàsicament catalanes de procedència de la majoria d'elles, doncs bé, tenen un molt millor comportament o han tingut un molt millor comportament que no pas les de l'IBEX i el Dow Jones. A més, dins de l'IBEX n'hi ha alguna d'aquestes que cotitzen. És a dir, que si traguéssim alguna d'aquestes, fins i tot l'IBEX segurament baixaria amb aquest creixement. Fins i tot durant l'any 2011, aquí hi ha un error, no és 2001, és 2011, en el 2011, fins a maig, que encara va ser la fase que més o menys la borsa va anar pujant, l'IndexCAC havia crescut un 18%, el doble que el Dow Jones i el triple que l'IBEX. És a dir, fins i tot en aquesta etapa, que és quan vam fer l'estudi, nosaltres vam acabar l'estudi cap al juny, abans de les vacances, i per això ho hem deixat aquí. Però en aquesta fase de creixement fins i tot creixia el triple que l'IBEX. Per tant, és bo que siguem conscients que tenim una borsa que no està gens malament. L'hauríem de valorar més del que l'estem valorant i tots aquells que volen invertir en borsa ho haurien de tenir molt present. És cert que amb la crisi també la borsa de Barcelona i l'IndexCAC també ha caigut. Però tot i haver caigut, com han fet totes, això pràcticament són comportaments calcats, tot i haver caigut, si mirem les inversions en un període de 10 anys, també veiem que l'IndexCAC ha crescut un 32, el doble que l'IBEX, i pràcticament també el doble que el Dow Jones. És a dir que
ho mirem com ho mirem, aquest indicador ens diu que les nostres empreses, les empreses que cotitzen a Barcelona, en aquest índex de referència, com és l'índex CAC, tenen un millor comportament que no pas les de Madrid o inclús les del Nord. Bé, i en aquest darrer apartat volíem explicar, per una banda, què ens està passant a nivell finançament. Els que ens coneixeu sabeu que continuem parlant del dèficit fiscal, avui també en parlarem una mica, però poquet. Aquesta transferència il·lustra el pressupost del 2011 de la Generalitat. El 2011 la Generalitat va fer un pressupost de 39.400 milions d'euros, dels quals té ingressos no financers, és a dir, no procedents d'endeutament, de 28.000 milions. És a dir, que la Generalitat haurà de demanar préstecs, finançament a l'IE, per valor de 11.000 milions d'euros. La Generalitat, el 2011, segons els nostres números, el conseller va donar unes xifres diferents pel 2009, però el 2011 no ho sabem fins aquí no sé quan, però segons els nostres números estem entorn dels 22.000 milions de dèficit fiscal, és a dir, impostos que paguem els catalans de l'estat espanyol i que no tornen de cap de les maneres possibles, que es queden allà. Per tant, la Generalitat, en lloc d'un pressupost de 39.000 milions d'euros, podria haver tingut un pressupost de 50.000 milions d'euros sense demanar ni un cèntim de deute a l'IE, ni un préstec per un cèntim. Per tant, la magnitud de la tragèdia, tot i que molts dels que esteu aquí ja ho sabeu, és molt important. Ens estem endeutant amb 11.000 i estem deixant que Espanya es quedi amb 22.000. I fins i tot després passen coses com la que ara explicarem, que és aquesta, que tenim un fons de competitivitat, segons l'Estatut, que se'ns havia de liquidar, fos el 2011 o fos el 2012, de 1.450 milions d'euros, que però que segons la Generalitat s'hauria de liquidar ja. Li hem sumat els famosos 759 milions de la disposició addicional tercera pel tema de les inversions de l'Estatut, i resulta que l'Estat no ens paga 2.200 milions d'euros quan ens deixem prendre 22.000. I això és un gran problema. No ens liquida 2.200 milions. És més gran el número. Hi ha altres factors que no s'han pagat. En aquestes dues soles, que són les dues que la Generalitat ha anat, entre cometes, comunicant, segur que hi ha més, però només en aquestes dues ja tenim 2.200. Què diem des del Cercle Català de Negocis? Doncs que hi ha una manera molt fàcil de recuperar aquests diners. Tan fàcil com no liquidar l'IRPF i la Seguretat Social que la Generalitat paga cada mes dels seus funcionaris, no liquidar-la. Fer una bestreta. És a dir, aquests diners jo sé que els he de liquidar algun dia, però jo en lloc de liquidar-te'ls, aquests 2.200 me'ls quedo, faig la bestreta del que tu em deus i en tot cas, ja quan tu em tornis el que m'has de tornar, ja t'has tornat. Bé, aquesta és una eina real de sobirania. Quan es parla que hem de millorar la nostra sobirania, una eina real és aquesta, és dir, no, escolta'm, aquests diners són meus, com que tu no me'ls dones, ja me'ls prenc jo. I això és el que nosaltres creiem que s'hauria de fer en situacions com l'actual i no anar posant demandes i no sé quines històries que podríem sentir, que al final tampoc ens portarà res. Bé, amb això fixeu-vos que només amb això, és a dir, deixant d'ingressar l'IRPF i la Seguretat Social dels funcionaris, aquest any aquest tema estaria més que cobert. Bé, en lloc d'això, què ha de fer la Generalitat? Doncs emetre deute, és a dir, endeutar-se ja sigui per la via que sigui, i una d'elles és emetre deute, emetre bons com els que ha llançat ara darrerament i també va fer fa un any, fins que han vençut ja els terminis i hem tingut que tornar a llançar per pagar la deute anterior. Què hi guanyem els inversors, o què hi guanyen els inversors comprant aquests bons de la Generalitat? És a dir, aquí el que volem dir és no fem el problema més nostre, és a dir, no posem pedaços a casa nostra, solucionem els problemes d'una altra manera. És a dir, això és un problema en tot cas de la Generalitat, que el negociï amb Espanya i busqui la solució que sigui, però que no emeti més deute. Els catalans no hem d'invertir més en tapar el nostre propi deute del nostre propi dèficit fiscal. El que hem de fer és invertir, per exemple, en l'economia real, ajudar a les petites i mitjanes empreses que volen créixer en els seus negocis, i per tant créixer vol dir normalment generar llocs de treball, i no tapar un pedaç que és un tema polític que s'ha de resoldre entre ells. Per tant, el que diem, i per això avui presentem aquest tema també aquí, és que en lloc de fer això, deixem de comprar bons a la Generalitat i
invertim-los, per exemple, a la borsa, al mercat alternatiu borsari. Ajudem a les nostres petites i mitjanes empreses a finançar-se per poder créixer i generar llocs de treball. Què hi guanyem fent això? Doncs mantenir l'estatus de sempre. Què hi guanyem fent això? Doncs, home, permet que les empreses s'expandeixin internacionalment, permet comprar noves empreses, permet créixer i generar llocs de treball. Per tant, evidentment, nosaltres apostem per aquesta guia d'aquí, per això avui ho expliquem. Bé, per aquells que teniu empresa i penseu que pugui ser una solució sortir a borsa, només recordar quins són els beneficis de sortir a la borsa. Primer, tenir aquest capital per poder fer noves inversions i poder expandir-se. També per recuperar capital dels accionistes que fa temps que posen diners i no hi ha manera de recuperar-los i que potser poden servir per obrir noves vies de negoci, diversificar o fer el que sigui. Per tant, això també pot ser interessant. Penseu que en el moment que sou a la borsa, això us permet que si més endavant heu de fer ampliacions de capital, heu de tornar a demanar més crèdit, podeu fer-ho. Per tant, és una eina que es pot fer servir tantes vegades com calgui, mentre hi hagi plans que ho suportin. Evidentment també pot servir per oferir als directius accions. A nivell de control, petits accionistes normalment no són un problema. Tenir molts petits accionistes permet mantenir el control de l'empresa i, a més, sortir a borsa projecta una imatge de professionalitat, et fa veure, et fa ser visible a nivell internacional i, per tant, també pensem que és un tema molt interessant, sobretot per tots aquells que exportem. Per si no ho sabeu, perquè això és un tema bastant recent, tots aquells accionistes que comprin accions en el mercat alternatiu borsari tenen unes deduccions interessants. Això és des de l'1 de gener del 2010. Això va fer la Generalitat en el seu moment, va fer una llei al final del 2009, i et permet deduir-te el 20% d'aquestes inversions amb un màxim de 10.000 euros. Doncs bé, és una eina que és interessant per aquells inversors. Potser que hi ha gent que ha comprat bons, doncs en lloc de comprar bons, penseu que també podeu fer això i a més tindreu la deducció. Per tant, en l'acte d'avui volem donar totes les vies possibles de cara als empresaris, de cara als inversors i de cara a la societat en general. Per tant, aquest tema és important que el coneguem. Ara bé, què passa amb el mercat alternatiu borsari a Barcelona? Doncs que és un mercat que, com deia abans, té poca liquiditat. Per què? Perquè dins del que cap la borsa de Barcelona és poc coneguda, és poc atractiva. Què fan avui les empreses, petita i mitjana empresa que vol sortir a borsa i vol aconseguir realment posar les accions i que algú s'hi compri? Normalment són rondes, que és el mercat que funciona d'una forma molt rara. Clar, què vol dir? Que la Generalitat, des del nostre punt de vista, hauria de tenir cura d'aquest tema i fomentar, junt, com ara veurem, fomentar que aquest tema es potenciï. Perquè, clar, qui vol comprar accions d'un país que, entre cometes, està en plena decadència? Doncs segur que a nivell internacional hi ha altres alternatives. Ara bé, qui no voldria comprar accions d'una borsa que fos la Borsa Nacional de Catalunya d'un estat català? Un estat que, amb els nostres estudis, tot i que avui evidentment no ho podem explicar tot, però amb els nostres estudis seríem el quart estat amb renda per càpita d'Europa, el més ric, després de Luxemburg, després d'Irlanda i d'Holanda, seríem el quart més ric amb renda per càpita. Seríem el tercer estat més exportador del món, entenem que tot el que venem a Espanya seria exportació, tot el que venem fora de Catalunya seria exportació. El tercer del món, només després de Tailàndia, d'Emirats Àrabs, just abans d'Holanda, i a més tindríem un atur similar al d'Holanda. Imagineu-vos una borsa que representa aquest estat. És a dir, qui no voldria invertir en aquesta borsa? Perdó, l'atur què seria, d'un 2, d'un 4? No, estem parlant entre un 5 i un 7. Els nostres números estan entre un 5 i un 7. Bé, doncs aquestes són dues imatges del que tenim avui. Una borsa d'un país que està en decadència, una borsa d'un país dels més potents d'Europa i fins i tot del món. Evidentment, el dia que aconseguim això, la nostra borsa també funcionarà. Per tant, una mica des d'aquí, avui ho fem públic en aquest acte, però ho farem també oficialment a la Generalitat, els entregarem aquest document i els explicarem, els demanem que potenciïn la sortida a borsa dels països. És una eina que, ja que el sistema bancari no funciona i no funcionarà durant bastant de temps, no ens enganyem, seguirem així durant bastant de temps, demanarem a la Generalitat, primer, que faci una campanya informativa important i intensiva
respecte al que estem explicant avui aquí nosaltres, evidentment es pot documentar encara més, és a dir, la importància de que la borsa té una funció bàsica que és finançar les empreses. La borsa com a funció bàsica no és especular, és finançar les empreses. A nivell intern i a nivell extern, perquè a nivell extern ja hem dit que costarà, perquè la imatge que tenim a fora és bastant negativa. Això fer-ho en coordinació amb les patronals catalanes, PIMEC, d'acord, les patronals que hi estiguin interessades perquè ho expliquin a les seves empreses associades i millorar encara més les deduccions que hem vist abans. Si podem potenciar aquestes deduccions, doncs encara serà més efectiu. Evidentment, també els direm, com fa temps que els diem, que treballin decididament per l'estat propi com a eina definitiva per millorar el finançament públic i privat de les nostres empreses. Això, fins aquí arriba l'acte d'avui. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Joan. Aquest estudi és un de tants estudis que nosaltres estem elaborant, estem fent. El Centre Català de Negocis entén que hi ha un tipus de política, que és la política de les retallades i la política curta de mires d'un govern que al principi el que està fent és estar limitant el futur de Catalunya, i nosaltres, la nostra feina és anar pensant i anar elaborant diferents estratègies amb les quals es podrien realment fer polítiques que el nostre país avancés i tirés endavant. Bé, nosaltres anem fent estudis, els anem presentant i els anem exposant al nostre públic, i en aquest sentit ens agradaria que si aquí avui som 50, entre tots col·laboréssim perquè això, aquest final de setmana, ho puguin tenir 5.000 persones i amb els mitjans de comunicació i les noves tecnologies, en un mes, aquest estudi el puguin rebre 50.000 persones. Aquesta és la feina pedagògica que el Centre Català de Negocis està fent amb l'esforç de tots. Felicito a l'equip d'estudis, felicito a tots els que hem treballat i entenem que nosaltres tot el que estem fent ho fem pel bé del país, pel bé de Catalunya, i entenem que tard o d'hora nosaltres, aquests estudis que estem fent ara, aquests estudis que ara, sembla ser que des del govern no se'n fa cas, perquè ells tenen una altra estratègia, nosaltres entenem que aquests estudis tard o d'hora arribarà un dia en el qual seran valorats com calen, seran valorats adequadament, perquè avui dia sí que hi ha una altra manera de fer les coses. Per tant, el Centre Català de Negocis no pararà d'evidenciar que els catalans tenim una altra opció d'aquesta que ens preveu l'OCDE, que és que el 2012 tindrem un atur del 23%, i nosaltres entenem que els catalans tenim una altra opció que el 2012 o el 2013 podríem tenir un atur del 8, del 10%, i en aquest sentit, el poble català és el que, d'alguna manera, ens hem de posar tots a tirar endavant aquest país, perquè si no, no ens en sortirem. Nosaltres fem la nostra tasca, agraïm que estigueu aquí, però també us demanem aquesta col·laboració mediàtica, aquesta col·laboració d'explicar que hi ha un moviment de fons d'uns empresaris que treballen per l'estat propi, perquè l'estat propi és l'única eina que tenim per tirar endavant el nostre país. Cap altra eina és la que en aquest moment ens aniria bé. També dir-vos que a tota Europa el que està tirant endavant l'economia són les petites i mitjanes empreses. A Catalunya les petites i mitjanes empreses són un 95% de les empreses, i aquestes petites i mitjanes empreses a Catalunya són les que hem de tenir d'alguna manera suport per avançar, per créixer, i les mitjanes empreses poder-se convertir en petites multinacionals de butxaques i vendre a tot el món. Bé, aquesta eina de finançament a través de la borsa és una eina, ara que ja no tenim les caixes, que sempre han sigut les que d'alguna manera han donat suport a finançaments de mitjanes empreses, no les tenim, però la borsa és una alternativa, i en tot cas seria una bona alternativa quan aquesta borsa fos la borsa de l'estat català. De la mateixa manera
que la setmana passada vàrem dinar amb un dels accionistes d'Spanair i ens va reconèixer que és evident que Spanair, amb una Barcelona capital d'estat, no seria deficitària, i amb una Barcelona capital d'estat Spanair no s'hauria de vendre a una altra gran empresa que la comprarà perquè evidentment té les línies de vol perquè Spanair funcioni. Ens reconeixia que evidentment les empreses catalanes amb una borsa de l'estat català també d'alguna manera anirien diferent i anirien d'una altra manera. El país està com està, nosaltres continuem amb cada tema del país posant-hi la nostra opinió, fent el nostre estudi i al llarg del temps això entenem que és aquesta llavor que al final al llarg del temps acabarà fructificant. Nosaltres sabem que tenim la nostra raó i a la llarga, a la mesura que el poble català vagi veient aquesta nostra possibilitat, aquesta nostra idea de transformar el país, serà quan realment les coses aniran d'una altra manera. Bé, en aquest sentit, agraeixo la vostra estada aquí. El Centre Català de Negocis no pararà de burxar, d'explicar les coses. Bé, nosaltres som joves, tenim molta energia, molta més que molts polítics que estan molt ben assentats, i nosaltres el que tenim clar és que la nostra funció en el país és la de continuar treballant, continuar difonent la viabilitat econòmica d'una Catalunya independent. L'estat propi és l'únic que farà viable les empreses, els treballadors, les famílies i tothom que viu i treballa a Catalunya, a tots els catalans. Doncs, si hi ha alguna pregunta, el Joan que ha dit que és l'especialista en aquest tema, li podeu fer. Gràcies. Mira, jo he trobat un conjunt interessant d'exposició. De tota manera, crec que hi ha un punt en què les ha anomenat d'una forma facilíssima, que la Generalitat ho té molt bé, retingui la liquidació de l'IRPF. A mi, això, en principi, potser és una mica demagògic, perquè s'hauria de mirar les conseqüències jurídiques que té això. Perquè per la mateixa regla de 3, una empresa, qualsevol empresa de negocis catalana, podria deixar de pagar l'IRPF a una quan l'Estat no li paga uns endarreriments. I això no ho fa cap empresa catalana. Bé, quan nosaltres diem això és perquè, a veure, aquí podem fer dues coses, és a dir, podem seguir en la situació que estem 50 anys més o podem començar a fer coses diferents. Doncs, quan diem no, és que 50 anys més no podem estar perquè dues coses perquè ja no estarem aquí, perquè els nostres fills estaran en altres països, perquè aquí no hi haurà res, aquí estaran en atur el 23, el 25, el 30, no ho sé per què. Doncs, el dia que planteges que es poden fer coses diferents, al final entres en plantejaments com aquest. I és un plantejament que, evidentment, que és il·legal des del punt de vista pur espanyol i de la Constitució i de les lleis, evidentment. Però demostra que, clar, tots podem jugar a una mateixa carta. És a dir, el que ha fet l'estat espanyol també és il·legal, també és incomplir una llei. El que passa és que ells poden fer-ho i ningú ens diu res. I nosaltres no podem fer-ho perquè ningú ens defensa. Ells al final tenen el seu Tribunal Constitucional que sempre els hi cal una norma. Per tant, contra un acte clarament il·legal com és el de no pagar el que deus, tu pots fer un altre acte completament il·legal, que és dir, doncs jo em retinc el que tu no em vols pagar. I si no comencem a fer això, si no comencem a ensenyar les ungles, no canviarem mai, és a dir, ens passarem 50 anys més igual. I nosaltres, com diu ell, som joves, som atrevits, algú ha de dir, algú ha de fer aquest tipus de plantejaments. Que això porta complicacions? Sens dubte. Però miri, només hi ha una cosa que segurament seria important, i és que tota Europa estaria pendent del tema. És a dir, com pot ser que un govern autonòmic d'un estat, europeu, no estem parlant d'Àfrica, evidentment, agafa i reté els diners i no els paga l'Estat, no els liquida l'Estat. Què està passant aquí? És que el que ens està passant aquí, entre cometes, o no ho saben o no ho volen saber. Però hi ha un moment que clar, que això s'ha de denunciar fins i tot públicament. Per tant,
només amb el fet que ho diguem i que ho plantegem i que fem el pas, ja comencem a aconseguir que molta gent comenci a veure que aquí s'han de fer les coses diferents. Per tant, nosaltres pensem que això és igual d'il·legal que el que ells fan. Per tant, per què no ho hem de poder fer? Respecte a nivell d'empreses, segur que no hi ha ningú que ho estigui fent, justament ara es dona la casualitat que el mes de gener comencen un grupet d'empresaris a fer insubmissió fiscal. Ja ho han declarat, hi ha una pàgina web que es diu diemprou.cat, que de moment són poquets, però comencen i diu que estan molt decidits a fer-ho. Evidentment, si això són 50 o 30 o 20 empresaris, això, pobrets, ho patiran, però estan decidits a fer-ho, perquè és el mateix que nosaltres diem, al final què ens pot passar? Si més del que ens està passant, què vol, una mort lenta o la més ràpida? Ens estem morint, és a dir, això és el que ens està passant en aquest país. Ens estan donant per tot arreu i sembla que anem girant la cara, ens donen per aquí i anem cap allà, ens donen cap allà i anem cap allà. Doncs arriba un moment que hi ha gent que diu no, jo, perquè me la vagin fotent a poc a poc, mira que me la foten ràpid. I aquests senyors han decidit que faran insubmissió fiscal, no pensen pagar els seus impostos a partir del 1 de gener. Quants seran? No ho sé. El d'Arenys de Munt va començar amb una conversa entre cometes de debat, entre cometes, perquè jo estava molt ben preparat. Però bé, al final va tenir l'èxit que va tenir. Aquestes coses al final, quan entrem en la situació que estem, és lògic que hi hagi gent que ja no aguanta més i que fa aquest tipus de coses. Segurament la majoria no ho farà, però ja tenim un grup que ho vol fer. I com aquest grup es vagi fent gran, doncs bé, ja veurem què passa. Ja veurem quines conseqüències porta això. Llavors, el que passa és que l'estat espanyol no s'adona compte que amb nosaltres, sí, ho té clar, que amb nosaltres tot és de franc. És a dir, pot fer el que vulgui, perquè aquí no hi ha ningú que planti cara. Nosaltres el que diem és que hi ha prou i s'ha de plantar cara. I una de les maneres que té la Generalitat és aquesta. I nosaltres el que no direm és que els empresaris facin insubmissió per ells mateixos, almenys de moment, però el que sí que diem és que la Generalitat sí que ho pot fer. Si la Generalitat organitza una insubmissió, com ho va fer el Tancament de Caixes en el seu moment, el doctor Robert, si no recordo malament, bé, això pot tenir una força. Per tant, ara potser és el moment de fer aquest tipus de plantejament. I mentre hi hagi gent que ho vulgui fer, escolta, doncs que ho vagin fent. Ja veurem fins on arriba això. Però comença a tocar això, Perdoneu, hi ha una mà demanant de darrere. Ai, senyor. Sí. Quins són els paràmetres per utilitzar les quimes al mercat alternatiu borsari? Els de vendes? Molt pocs, bàsicament a nivell de tamany d'empresa, si no recordo malament, la capitalització mínima és 1.200.000 o alguna així, 1.000 euros, i pràcticament poca cosa més. I això, si entres a la web de la Borsa de Barcelona ho posa, vull dir que no hi ha gaires coses. Has de tenir un mínim tamany, això sí. Perdó. Aquest matí, en el fòrum que hi ha, la tertúlia que hi ha a RAC1, s'ha pronunciat voluntàriament, sense que ningú el pressionés, a favor de la insumissió, el popular i conegut economista Xavier Sala, el de les americanes liberades, i assessor del Barça, professor dels Estats Units, doncs s'ha pronunciat a favor de la insumissió i ha demanat ell explícitament uns moments per poder-se pronunciar a favor d'això. O sigui que no és només el Cercle Català de Negocis, sinó que hi ha altres persones. Això que has dit de la campanya aquesta de Prou, de la insubmissió fiscal, per lo que tinc entès, ho havia començat a llegir, no sé si això ha canviat, és que aquests diners no se'ls quedaven ells, sinó que destinaven la part proporcional dels impostos que no volen pagar, que volen declarar-se com insumisos, van a un fons de la Generalitat, però clar, si la Generalitat aquest fons l'acaba pagant, no acaben sent insubmisos, és algo totalment fictici, però aquest fons no hauria d'estar vinculat a la Generalitat. O sigui, nosaltres diem que és al revés, és a dir, la Generalitat és la que hauria de dir, mira, aquí tenim un compte corrent, dipositareu aquí, i té garanties legals màximes que això ningú s'ho emportarà, perquè clar, el que més on t'ho poses, això. Quan siguin 10.000 euros potser no passa res, però quan siguin no sé quants milions, potser algú se li pot endur-se'l, vull dir que també és un altre problema tècnic important. Però la Generalitat no, perquè amb això ens en fiem tots, no? Vull dir que, escolta'm, ja poso el compte, poseu aquí, ho registrem i tranquils, el dia que convingui. Això és el que s'hauria de fer. Això és el que s'hauria de fer i nosaltres de fet ho hem demanat formalment. Hi havia una carta al ministre Mascolell, quan no ara fa un mes i mig. Quan va passar els 2.450 milions, ho vam enviar un estudi, una carta, el Mascolell no ha contestat, és lògic. Però bé, no ho intentem.
com és normal que no contesti. Molt interessant, Clara, però el que realment dèieu és que es queda fent una gran... Hi ha molta gent que desconeix totalment l'IndexCat, no surt els diaris, surt l'IndexCat, surt llavors, aquí és el que també creia que és desconfiança o ignorància. Parlava abans de l'assumpte dels bons que Agnès ho havia analitzat i l'oportunitat de la borsa. Clar, un empresari o inclús un particular sempre d'entrada li crearà més confiança en bons de la Generalitat que no en tota la borsa. Per què? Perquè desgraciadament també les borses sabem com la imatge han creat amb tota aquesta crisi. Ha sigut un pujar i baixar, el mercat treballa precisament amb aquestes condicions de quasi, diria jo, de xandàs, que burxa els estats i els fa anar de moll, o sigui que es tindria de difondre més això, donar-ho a conèixer, de que es prengui consciència de la bondat que hi pot haver si ens baséssim en la Sí, nosaltres comencem aquesta campanya avui, en aquest acte. Evidentment això ho traslladem, ja he dit abans de la Generalitat, el mateix president Hortalà, que avui al final no ha pogut venir, però ja té la presentació, i bé, en farem tota la difusió mitjançant les xarxes socials i tot el que puguem en tots els sectors socials i mundials. Sobre el que ha dit de la confiança, jo no estic d'acord amb vostè. En aquest moment la confiança en els fons no és gaire alta. Prova d'això és que de fora se'n van vendre molt pocs, se'n van vendre bàsicament tots aquí. Nosaltres sí que ens pensem que la Generalitat no pot passar res pels de fora, no ho tenen tan clar. En aquest moment no sé què és més segur, si comprar bons o posar alguna cosa, no ho sé. Evidentment dependrà el valor també de la borsa. Senyor. Jo, sobre els 759 milions que volen plantejar en Madrid, sembla ser, si vaig explicar, aquests 759 milions una assignació que el govern de la metròpoli havia condicionat a la construcció de les infraestructures. No s'han fet les infraestructures, no s'han donat els milions. I he llegit de la premsa que necessitaven aquests milions perquè es pot terminar els sous dels funcionaris. O sigui, jo des d'una postura més aviat partidària de Milton Friedman, de liberalitat econòmica, considero que hi ha un problema de base molt fondo i és l'estructura econòmica, el pes que té els organismes públics en la creació de riquesa. Això se veu clarament quan aquests 159 milions no haguessin anat destinats, si els haguessin donat o si se'ls haguessin retornat per a la finalitat també. I ara, fruit del debat que fan, clar, aquí he vist una mena de contradicció lògica en el sentit de que per un costat dius que els bons de la Generalitat no són fiables, són ja bons, amb el sentit de dir anem a fer una subvenció fiscal i dient que la Generalitat no guarda els diners. És una Jo deia que si algun dipositari ha d'haver-hi, m'enfio més de la Generalitat que no de qualsevol altra cosa. Se suposa que els han d'utilitzar per ser programa. La confiança és una qüestió personal. Bé, sobre el primer comentari, però no sé si era una pregunta o un comentari. No, més aviat és un comentari. Una aportació. Sí, senyor? Sí, dintre del que s'ha anat plantejant he anat tenint diferents punts. Un d'ells és el tema de l'IndexCat, que a mi em sembla molt bé. És un índex que per volum relativament petit i la capacitat de negoci que tindrà pot fer que tingui això que hem vist,
trams de volatilitat que siguin força impactants, com els canvis tant de pujada com els de baixada. Però en aquest cas, tenint una figura tan important com és en Joan Hortalà, amb un aprofundiment amb els mercats tant sud-americans com a nivell internacional s'està donant a conèixer, jo crec que pot tindre molt bon resultat i que s'hauria d'anar incentivant i fent-ne reforçant tot aquest tema. Després el tema de la mà, que em sembla que és el mercat secundari de les empreses, doncs em sembla molt interessant també. El que passa és que quan es tregui una empresa, jo desconec una mica el funcionament per poder vendre aquestes empreses als accionistes i poder entendre que aquestes empreses puguin capitalitzar. No sé si hi ha una part d'un free float, un capital flotant, que estarà destinat a accionistes ja, que estan consolidats. Això ho desconec. O s'han de buscar aquests accionistes? Bé, jo tècnicament tampoc no t'ho sé respondre, això, però és el que he dit abans, el problema és que això a la Borsa de Londres funciona perfectament perquè hi ha una demanda molt alta, mentre que aquí t'has de trobar la demanda. Millor intentes sortir avui i avui no trobes la demanda que vulgui això. Llavors hauràs d'esperar que hi sigui, o que realment tinguis o fer evidentment una presentació prou interessant perquè vingui gent i vegi que la teva sortida a borsa pot ser atractiva. És a dir, hauràs de vendre millor que pas en un altre lloc on es ven sol. Tècnicament no sé exactament el mecanisme, tampoc no puc contestar, però el problema és aquest. D'acord. I una altra de les coses que per mi em sembla profundament important és el plantejament de tota aquesta conferència. Aquesta conferència va des d'una posició de governabilitat, perquè és evidentment que aquí a la Generalitat de Catalunya hi ha una carència de govern. Hi ha una carència de govern perquè els polítics es defineixen dintre d'una comunitat autònoma i per tant prefereixen ser funcionaris d'un estat central de Madrid i gestionar tota una infraestructura que no té res a veure amb les necessitats que té Catalunya. Nosaltres els estem votant perquè siguin representants de Catalunya, però en canvi ells estan gestionant com si fos això una comunitat autònoma. Llavors, l'eix i la diferència que nosaltres estem fent aquí, perquè estem creant un model que realment sigui productiu per Catalunya, jo demanaria, aquí em sembla que som poca gent, perquè jo pensava que hauríem més persones. I el que hauríem de fer és demanar, per exemple, a l'Andreu Mascolell que vingués aquí una mica a exposar-nos quina mena de política està fent o què és el que vol fer per portar un estat central a judici, perquè això és realment fer-nos perdre el temps, fer-nos perdre les ganes i no aconseguir res de res. O sigui, és totalment antiproductiu. Llavors jo crec que com una massa... Un dels problemes que veig en el CCN és que sí que nosaltres tenim capacitat, però no tenim execució. No tenim capacitat executiva. Llavors, què és el que hauríem de fer per poder tenir aquesta capacitat executiva? Quina mena de poder necessitem? El que hauríem de fer no és portar l'estat central a judici, el que hauríem de fer és portar l'estat central al Consell de Cent i tornar a reflotar els nostres organismes propis per començar a fer política de debò. Bé, perdoneu-me, però... S'entén perfectament, la nostra intenció, la intenció del Centre Català de Negocis és crear aquest poder d'empresaris petits i mitjans catalans que si som, ara som a la vora 600 empreses, però si som 10.000 empreses o som 50.000 empreses, serà aleshores quan realment el Mascolell, quan el cridem, vindran aquí. Perquè sabrà que nosaltres tenim un poder econòmic potent que recolza les nostres idees i la nostra manera de fer política i la nostra manera d'entendre quin país volem. Per tant, és aquesta la nostra missió en aquest moment de crear estudis de difusió i, en tot cas, ens estem extenent al territori amb un altre sistema que comencem el 2012, que és el sistema d'empresaris B2B, i estem fent reunions de petit cercle cada 10-15 empresaris de totes les comarques,
es va crear la delegació territorial a la Catalunya Central, a Manresa. Demà es crea la delegació territorial a Osona. Divendres es crea la delegació territorial a Girona. I aquesta nostra idea és que aquest any que ve nosaltres ens expandim a tot el territori, perquè si no som molts, els polítics no fan cas. Per tant, si tenim realment un poder econòmic d'empresaris que recolza l'estat propi, aleshores no pateixis que els polítics estaran per nosaltres. Aquesta és la idea, és l'únic que podem fer en aquest sentit. Perquè ens escoltin hem de ser molts. I aleshores, evidentment, els polítics se'n donen compte que el país va cap a un altre cantó i després, evidentment, girar la cadira, perquè el que no volen és sortir de la cadira. En tot cas, llavors decidirem si són els que continuen a la cadira o n'hem de posar nosaltres. Però aquesta és la línia del centre de la nostra, aquest poder econòmic que recolzi l'estat propi. Perdó, hi havia una paraula d'aquest senyor i després el Ramon. Digue'm. A raó del que parlaven aquí dels 759 milions que era per infraestructures, hi ha una cosa que a vegades coincideix que coincidim molt, no sé si ho heu fixat o tal, però resulta que aquests 750 milions es converteixen en el temps en 1.400. Doncs resulta que fa poc han inaugurat la carretera de Manresa a Vilanova, que val 300 i 400 milions. La Generalitat no té diners per pagar-ho, ho ha de fer peatge a l'ombra, que al final acaben sent 1.400 milions. Sí, el tema dels peatges a l'ombra és un estudi que també vam fer en el seu moment i no sé si us hem canviat a la web, em sembla, no? Però penseu que a part del problema que tenim d'endeutament declarat, tenim, ja no me'n recordo les xifres, però estarem pagant durant 35 anys diversos milers de milions d'euros. És a dir, que atenció amb això. Això el tripartit va fer tot el que no va arribar amb endeutament, ho va fer amb peatge a l'ombra, i la Generalitat ha continuat, per que diuen menys que ho han parat, però suposo que la inèrcia que tenien és la que havia. Però sí, aquest és un altre drama. És una coincidència que ha passat una cosa un dia i una cosa a l'altra. I dic, ostres, però si els paguen els 400 milions d'aquesta obra i s'ha acabat el problema. No, però és el que deia el senyor, és a dir, és que el gros és que van fixar per l'Estatut, l'addicional tercera, que el pes de les inversions de l'estat espanyol fos equivalent al PIB de Catalunya en relació a l'estat espanyol, i al final els diners, en lloc de servir per invertir, els hem servit per pagar nòmines perquè no arribem. És que aquest és el problema. És a dir, no tenen falta de diners per tot, i el primer és que els nòmines arribin a final d'any. I que tampoc han arribat, només ha arribat un 10% de la inversió, tampoc no s'ha fet. Per pagar nòmines, però el que és més greu és que tots els empresaris que treballen per la Generalitat, tots estan cobrant a 300 dies, a 200 dies. Això és el més greu de tot. A la mateixa Generalitat està enfonsant el país perquè no paga aquelles empreses que en teoria són les que treballaven per la Generalitat i haurien de tenir aquest finançament. Això és el més greu, que no poden pagar amb els dies adequats. Digue'm, Ramon. Sí. La majoria dels bancs tenen fons d'inversió referits a l'IBEX 35. És que hi ha la possibilitat de tenir un fons d'inversió referit a l'IBEX-CAT? Tècnicament sí. No, existeixen? Jo ho sàpiga no. És convenient? Podem mirar-ho, és a dir, podem proposar-ho, una cosa és que farà... No, ho dic perquè, clar, va començar a treballar amb les 15 empreses a nivell de petit estalviador, doncs seria més fàcil agafar i fer-ho amb un fons que estigui indexat amb aquestes empreses. Sí. Després, segona pregunta, l'última, és aquests documents jo entenc que els podem distribuir. Sí, això ho enviarem a tota la base de dades dels 6.000 i escaig que tenim entre avui i demà. Tindreu, podeu distribuir on vulgueu, ho penjarem al web també. Quina Víctor Navarra? Podries parlar? Sí, jo volia dir una cosa referent a aquesta negociació, el que es comentava amb l'IBEX-CAT, que és que tècnicament és un producte molt suculent, perquè tan bon punt comença a sortir i es comença a generar una imatge corporativa i IBEX-CAT, ja no independentment de les empreses que hi ha a dintre, que també és el més important, no? Però el fet és que, clar, la poca volatilitat que es necessitarà per fer créixer aquest índex
farà que cada cop que sigui més conegut i més participat, les empreses que estiguin aquí estaran més cotitzades i per tant serà un procés de creixement força potent. Si ja només des del principi que es va crear va ser capaç d'agafar una distància respecte al Dow Jones i al Nasdaq, perdona, Dow Jones i l'IBEX, doncs el viatge serà molt més potent encara. Si fem públic encara ho serà més. Però hem de fer-ho públic. Només un parell de coses per anar al tema aquest. Abans estàvem parlant de les empreses aquí si es volen finançar, en aquests moments és Londres, però Londres té molta liquiditat al mercat, no perquè la gent d'Anglaterra, els anglesos o els britànics inverteixin molt allà, sinó pels fons internacionals. Aquí estan invertint Fidelities, estan invertint BlackRock, estan invertint PIMCOs, estan invertint tots aquests grans fons, estan invertint allà. El que s'ha de fer aquí és que aquests grans fons, no la banca d'aquí, sinó els grans fons a nivell internacional es fixen en la borsa de Barcelona per invertir-hi. Llavors sí que crees liquiditat suficient perquè aquestes empreses puguin sortir a la borsa d'aquí i perquè això ve després de passar moltes vegades per un fons de capital risc o per el que sigui i aquesta gent pugui obtenir els beneficis sortint a borsa. Però per fer tot això necessites que els grans fons a nivell internacional es fixin amb les empreses i amb la borsa de Barcelona. I això no es pot aconseguir si no tens darrere un estat o si no tens darrere un govern que realment li està donant tota l'empenta possible. I actualment no s'està fent, perquè tota l'empenta va a l'IBEX i va a Madrid. I quan a crear un fons amb bancs d'aquí, que es mirin empreses d'aquí, què passa? Si vosaltres agafeu els fons d'inversió de la banca espanyola en general, veieu que la majoria de les empreses o les principals empreses en les quals cotitza aquest fons d'inversió són empreses que estan participats pel banc creat el fons d'inversió. A la qual cosa el que estan fent és, quan a mi m'interessa comprar una acció del que sigui, fer baixar les cotitzacions per poder comprar barat, i quan els interessa treure's a sobre alguna empresa que ells participen, fan que aquell fons pugi per intentar prendre el màxim que possible. Per tant, fins a quin punt ens interessa que un banc aquí o el banc d'aquí facin fons amb participades aquí si ells hi han de participar? No ho sé. Jo potser prefereixo fons d'inversió a nivell internacional que només són fons i que es donin liquiditat al mercat. I que és el que està passant a Anglaterra. Són fons a nivell internacional, no fons anglesos o britànics, sinó fons a nivell internacional. Jo em referent a això, perdoneu perquè estem monopolitzant però sí que tenim una posició internacional, és cert que no som un estat, però ho volem ser, farem el que calgui per fer-ho, jo també m'hi posaré, i m'hi he posat ja fa després també estic al darrere, però tenim un Joan Hortalà que ara és president de les borses llatinoamericanes, o sigui, ja tenim una posició, no sé com és, no sé si potser vindrà d'aquí una estona, però que també, o sigui, la seva potència com a persona serà molt important per posicionar un índex CAC a nivell internacional. I només això. ¿Una intervenció més? Respecte al que ha dit, de fet, tots els grans fons internacionals operen a través de Gran Bretanya, però vull dir que si hi hagués negoci ja invertirien, però la qualificació que tenen els vots de la Generalitat i els que té l'Ajuntament de Barcelona són vots basura, grossa, junk box. Doncs, o sigui, el que potser necessitaríem és estar més sanejat. I sempre arribes a la mateixa conclusió. Doncs vinga, moltes gràcies per la vostra presència.